Ser actiu físicament, mentalment i anímicament. Tenir bones relacions socials, tenir coses a fer, tenir il·lusió per tirar endavant algun projecte i no pensar que perquè ha arribat a una edat ja hi ha una sèrie de coses que es deterioren d'una manera inevitable. Pensar que això es pot revertir, que hi ha persones amb una edat avançada que tenen un estat de salut i també un estat de salut mental i de lucidesa molt òptim i que això, per tant, és molt revertible, que hi ha moltes coses a fer, que no ens hem de deixar vèncer mai pel fatalisme de pensar que ja hem entrat en una etapa que no té solució. Si fem prevenció, el factor de risc disminueix moltíssim. I des d'aquest punt de vista, doncs, tenir coneixement d'un mateix i de quins són els factors de prevenció del risc per evitar patir accidents cerebrals o deteriorament cerebral, deteriorament cognitiu, penso que és una eina fonamental.